Esquerra Unida ha xifrat avui en 1.103 milions d'euros el cost total de la Ciutat de les Arts i les Ciències de València i en més de 94 milions el salari que l'arquitecte Santiago Calatrava va cobrar pel seu disseny. El portaveu d'Esquerra Unida, Ignacio Blanco, ha donat a conèixer tota la documentació sobre les obres. Estamos ante el símbolo de una época, el símbolo del despilfarro, el símbolo del derroche, el símbolo de la irresponsabilidad, de los delirios de grandeza de unos gobernantes que nos han arruinado como pueblo, que han dejado la Generalitat Valenciana al borde de la quiebra financiera y que, sin embargo, invirtieron alegremente e irresponsablemente más de 1.100 millones de euros en la construcción de estos edificios. Por eso vamos a exigir responsabilidades políticas, porque entendemos que más allá de quién ha ido firmando cada uno de los contratos, es el mismo Partido Popular que ahora nos recorta derechos, que nos privatiza la sanidad, que amenaza el futuro de la propia Generalitat Valenciana, el que es responsable directo de esta ingente cantidad de dinero público invertida en un proyecto ruinoso. Projectes temàtics on està la documentació, val de tots els grans projectes de la Comunitat Valenciana, és això. És una escampa de barracons, allí enmig del no-res, en Alacant. Val? Posa a la nostra disposició allí dos caixes, que són els dos projectes que disposen. El més significatiu d'aquesta primera fase de la nostra investigació, que insisteix que a partir d'ara seguirà i amb més intensitat, és que l'avantprojecte no té pressupost. Estar allí mirant-ho molt atentament, pàgina per pàgina. Com és possible signar un contracte sense pressupost? En base a què? Un contracte de 14 fulls, les condicions econòmiques que entenem que són absolutament oneroses per a Caxa, per a una empresa pública, i completament favorables per a Calatrava. Sobretot les quantitats són absolutament desorbitades. Estem parlant de que només per un avantprojecte i un projecte bàsic s'està decidint gastar més de 15 milions d'euros. Esquerra Unida ha presentat avui una denúncia davant la Fiscalia Anticorrupció per tal que investigui tres contractes de projectes de l'arquitecte Santiago Calatrava amb la Generalitat que mai no es van realitzar i pels quals va cobrar prop de 6 milions d'euros. Complim amb la nostra funció, escorcollant, demanant informació, quan podem accedir a ella, donant-la a conèixer i esperem que se donen les explicacions oportunes al respecte. Perquè ja dic, podria ser el símbol d'una era, no? Ara que estan retallant-nos serveis públics, prestacions, que no se van a fer inversió en infraestructures, que no se paga als dependents, que veiem els drames del dia a dia, com malbarataven de manera absolutament escandalosa els diners de tots i de totes, persones que continuen ocupant càrrecs públics de màxima importància i al front d'institucions financeres públiques, com és el cas de l'actual director de l'Institut Valencià de Finances.